Pues no m'he plantat amb un 4 i sabant què s'ha passat. He guanyat el 7,5. Hem guanyat 2 tickets per anar a Menorca. A la fi coneixeré este Leòs. No me l'havien d'aturar a berenar, t'ho havia dit. Ei, Gord! Què són això, Serviol? Això són llises, que encara estem en esport. Hòstia, ara qui pens? Cristo! M'he deixat la biodravines. Mira esa de la brandilla. Quin cavall de carreres. Està tremendo. Espera. Amb ella no crec que funcioni arreglant de la perdida. Ai, quina puta grura. Quina puta grura, no hauria de sopar tant jo matí, no puc viure així. Què putes fas? He sopat massa. Au, vinga, vine jo, que tens sal de frutas en el quart. Aquest jove li ha oferit sal de frutas a la meva futura dona i nosaltres som homeopàtics, o prenem homeopatia. 3 pots d'homeopatia m'he pres i no m'ha fet res. Sí, Jo no, crec però que et sucre ni m'he mort ni m'ha curat. Això perquè no hi confies. Ai. Bé, escolta, saps què farem? Vens a sopar amb nosaltres? Sou veganos. Claro que sí, sopar en lletuga. Mira lo que te va comprar en viatge a Eivissa a les dàlies, que és de guapo. Bueno, ara m'ha regalat un collar amb una pedra que diu que cura reflujo gàstrico. Jo de reflujo gàstrico no en sé, però per l'al·lèrgia botifarrón covens. Tengo una puta congestió. Vinga, torquet que endús per tot. Com et sa vida, Jo hi sopava en el McDonald's una hamburguesa a €1 i avui estic aquí beguent xampany. Mira, com un senyor. Si me disculpau, vaig en el bany a fer un tràmit. Sopar amb tu ha estat un placer. Ai, que m'ho haurà escrit. Posava, t'agrada el ball de bot? Sé que hi vespre mos vàrem veure ballant. Tu ets una Capuleta i jo un Montesco. T'has equivocat de pel·lícula? Tens raó. Me n'he d'anar. No podria partir així, estic en Socostret. Escolta'm, tu i jo a Menorca. Bon escapam. Posem una granja de polls, 2 vaques, sembraran lletugues i vendran formatges. Què me dius? Oh, quina casualitat. Hem acabat en el cotxe bé. Provarem a menys si són compatibles. T'apareix? Ai, pájaro. Què hem de fer? El teu collons, allò d'allà és un cubito. Ràpid, du whisky, cuego. Qualcú té tassons, qualcú té tassons. He d'anar a la benzinera. Ai, el teu collons. No vol que veurem. S'ha acabat la Coca-Cola i només hi ha Fanta i llimona. Fanta, quin noi. No passeu pena, n'hi ha dos que han pujat a una fusta i han anat a comprar cas. Jo crec que no hi ha manera de que va la pel·lícula bé, Ai, no haurien d'haver anat a comprar. Ai, amb aquest fred. Vinga, congelats. Mare santa.